Esta és la història d'una habitació a l'Avinguda de l'Oest. De la taula de menjador al carrer Dénia i del bus 58 que viatja per la Ronda Sud. És la història del lloc on cada gran idea comença. La història d'aquells emprenedors i emprenedores que amb esforç i dedicació es van atrevir a creure. A creure que tenien el poder de fer un poc més, de fer alguna cosa nova. Des de les idees més innovadores i tecnològiques fins al comerç més tradicional. Sentim orgull de ser part d'això, de fer realitat algunes de les històries més inspiradores, històries de somnis complits. I és que algunes de les millors històries del món comencen de la mateixa manera. I ara també, al mateix lloc.